tant la conjuntura interna com l'externa. Hi ha alguna gent, alguns historiadors, com en Fontana, que ara és mort ja, però que va escriure llibres interessants sobre Catalunya fa poc, que deia que la independència només s'aconsegueix amb una guerra, que no entenia, perquè ell venia de l'experiència del PSUC i per tant no tenia una formació independentista, però feia una aproximació als fets socials per conèixer el moviment independentista. Deia, això només s'aconsegueix amb una guerra, però volia dir potser que hi havia d'haver una matança, però de fet alguns tipus de repressions fortes ja hi ha sigut, l'any 92 va haver-hi una de molt forta, i ara n'hi ha hagut una que encara no s'ha aclarit, que és els atemptats de l'any 2017 a Barcelona, que ara justament, em sembla que és demà, a les 12 del migdia, hi ha una concentració per protestar contra l'obscurantisme que hi ha al voltant d'aquest fet, no? Per tant, sí, penso que la guerra ja l'han començada ells, o sigui que si diem que ens falta, aquesta característica per dir que estem entrant a la independència, doncs ara ja la tenim, ja han començat les morts de manera arbitrària, cruel i a més vergonyosa, infama, o sigui que no té perdó de ningú. I penso que estem entrant, no perquè vulgui insistir en aquest fet, no? Però que perquè hi hagi la independència haurà d'augmentar el nivell de pressió per moltes bandes, sobretot psicològica. I per tant demanarà que també en el cas d'aquest dels atemptats, jo m'he quedat molt sorprès que hi hagués una resposta tan fluixa dels partits davant un escàndol tan gran com que és que l'Estat estigui amarrat, perquè això no pot haver-ho, amb un atemptat que mata civils al mig de la Rambla de Barcelona i no hi hagi una resposta contundent. Demanen una comissió d'investigació. Esclar, això no és fer pressió política. La pressió política hauria d'haver anunciat aquest fet. I vaig fer un article dient que Espanya és un estat que s'ha mantingut i s'ha creat a base de l'assassinat. Que van pelar gent, van assassinar, van fer crims a Cuba, i això va portar la independència de Cuba, van fer crims també al RIF, i va fer que perdessin el RIF els espanyols, i ara estan comentant com s'ha anat a fer crims a Catalunya, i perdran també Catalunya, perquè és el camí que estan seguint sempre, no tenen altra manera d'operar, però sí que s'ha de veure l'Estat espanyol, no amb por, perquè és el que pot criminalitzar, sinó sense cap mena de temor, però sí coneixent l'essència d'aquest estat. I com més s'expliqui que aquest estat és un estat que té aquest costum de reprimir, més serà difícil de repetir-ho, perquè hi haurà més gent conscienciada, però si es manté un silenci davant els atemptats, ells anirem fent, i si cal ho repetiran, perquè si un dels anys ha sortit bé, o té un petites mancances, com diu el Villarejo, el següent potser el faran més bé. Per tant, ha d'haver-hi una protesta més clara en tots aquests casos d'abusos que són tan manifestos. Aleshores, com a síntesi del que estic explicant ara, doncs, cal fer un treball a nivell intern del moviment independentista i un treball a nivell internacional, però segurament hem de buscar nous aliats, no? O sigui, s'ha tot un procés de recomposició. Però fixeu-vos que després repassaré els anys que hem recorregut, doncs, amb aquesta història, doncs, sí, veureu que els processos duren uns quants anys, sobretot quan es vol recomposar un moviment. Per tant, s'ha de passar d'una dinàmica, una mica de sessió permanent, que és el que fan els partits parlamentaris, perquè són partits que estan dintre de l'autonomia espanyola, que la direcció del moviment sigui a part d'aquests partits. Aquests partits vegin obligats a seguir instàncies que decideixen sense les mancances del FEC autonomista. I la situació internacional també haurem de buscar aliances. Esclar, segurament la Unió Europea farà alguna cosa per fer quedar en ridícul l'Estat espanyol, però no crec que passi d'aquí. Eh? El faran estar en ridícul i com que són gent que són capaços de veure morir gent al Mediterrani, no crec que tinguin una gran sensibilitat per ajudar el poble català. O sigui, penso que de la Unió Europea globalment no en sortirà res, sortirà d'alguns sectors d'aquesta via. Per tant, hem també buscar aliances amb els sectors que ens poden afavorir arreu del món. Vull dir, no, jo no dic que hàgim d'anar a Rússia, però si Rússia va dir que prometia 10.000 soldats, doncs
alguna cosa deu haver-hi. Vull dir que nosaltres, a l'hora de dir, buscar aliances, jo penso que en aquests casos de buscar la independència no s'ha de tenir cap escrúpol, perquè per l'altra banda en tenen menys escrúpols en tots els sentits, i per tant hem de buscar aliances de moviments socials pròxims i que sabem que ens ajudaran positivament amb la lluita contra la repressió, amb la solidaritat, etc. I també doncs, amb aliances conjunturals d'estats mitjans, que són els que es poden ajudar, i si hi ha alguna potència que es descontrola, doncs també a favor nostre, no cal fer ulls de totes aquestes coses. Per acabar, simplement, veure que aquest procés que ens falta ara segurament no es podia resoldre des del 17 fins ara, som el 20, fa 5 anys. Jo sé que això costa una mica d'acceptar, no? Jo penso que estem al final d'una època, no? De l'època aquesta de l'independentisme ingenu, no? El que se n'ha dit llirisme o el que sigui, però en un altre sentit s'ha dit aquesta proposta d'una independència sense ruptura de la llei a la llei, mantenint els jutges i tot això. Penseu que si hem de fer un estat nou, els jutges han de marxar gairebé tots. Només mirant el que han fet tots aquests anys ja en quedaran ben pocs. I això doncs a tot l'aparell de l'estat. O sigui, tot això és un procediment que no és fàcil, perquè faran uns marrameus que se sentiran des de lluny. Vull dir, tots aquests que... Però hem d'estar disposats, si volem la independència, doncs, a canviar tot l'aparell polític d'ocupació i posar-ne de nou. I això costarà. Primer costarà que el moviment s'hi adigui això i després que es posi a la pràctica. Jo que he comptabilitzat una mica fent repàs d'aquests 60 anys d'experiències doncs d'alguns moviments i veure com ha anat. El franquisme, per exemple, va ser l'any 39, a partir del 39 va ser una operació de liquidació de tot el moviment. Però fixeu-vos que al cap de 20 anys ja, si podem dir que s'acaba, que comença el 40 el franquisme, així a l'engròs, ja l'any 60 ja hi havia la meva generació que començaven a canviar. I la generació que érem nosaltres no era ja sol, sinó que els que vau viure aquella època hi havia un esclat de consciència nacional i social molt gran. Ja es van crear comissions obreres, comissions de barris, Unió de Pagesos, es van crear editorials, llibreries, fins i tot va començar a veure després la ràdio, més tard la televisió catalana. 20 anys després de la guerra, diguem, criminal de Franco, ja va començar a haver-hi una reacció. Això són 20 anys. Una mica per veure doncs, com van aquests ritmes de generacions que van canviant i es van emmotllant a buscar una nova sortida. Al cap de 20 anys més apareix l'independentisme dels anys 80. Després, al cap d'una vintena d'anys més també, apareix el nou independentisme de masses. I al cap de 10 anys, diguem, després del 2017, fa 5 anys, que el moviment es comença a repensar. Què hem fet mal? No, jo sé que és lent això, però estem mirant que 2 milions de persones arribin a posar-se d'acord sense tenir mitjans per fer-ho, doncs és un procés complex. Per tant, si volem modificar aquesta situació, cal doncs, treballar més regularment, tenir una visió doncs, de lluita contra la repressió, de resistència, de fortalesa davant de la propaganda de masses del règim i preparar un canvi d'aquestes condicions tant en una banda doncs, interna com a l'exterior. Jo penso que després de tot aquest període i després de tots aquests anys de regeneració doncs, estem ja entrant en la fase en què penso que aviat doncs, ho podem tombar la truita com desitja tothom. Moltes gràcies.